Bon dia. Avui parlarem d'un tema que suscita molt de debat en el carrer. De què depèn el cost del nostre rebut de l'aigua? Qui marca el preu de l'aigua? El preu de l'aigua depèn de dues coses. La primera d'elles és de dur l'aigua fins al nostre terme municipal. D'això s'encarrega l'EMSI, que és una entitat metropolitana en la qual l'Ajuntament d'Alaquàs està i que marca el preu en funció del consum, la canalització i la potabilització. En segon lloc, el preu depèn de quant costa dur-la a les nostres cases. D'això s'encarrega l'Ajuntament. Pot fer el servei municipalitzat o pot externalitzar-lo en una empresa privada, que és el cas d'Alaquàs, en Aigües de València. Fa unes setmanes ens vam assabentar que tenim un deute acumulat amb Aigües de València de 6 milions d'euros. Què anem a fer a partir d'ara? Pujarà l'aigua en 2017 o no pujarà? Compromís, estem per fer que aquest deute deixi de créixer. I per què? Perquè considerem que el xicotet increment que es podria produir ara no representaria un gran cost per a les famílies, però continuar incrementant aquest deute representaria a la llarga haver de sol·licitar més préstecs, pagar més interessos, retallar en recursos i serveis, i considerem que aquesta és una pitjor opció. El nostre rebut té tres conceptes: consum d'aigua, que conforme és major el litre costa més diners, taxes de FEM i taxes de canalització, que són coses necessàries. I per tant, si des de 2013 no s'ha revisat el cost de l'aigua, ni tan sols s'ha incrementat l'IPC, nosaltres considerem que això caldria fer-ho, i cal fer-ho de forma valenta i de forma immediata. I vosaltres, què en penseu?